Hola, molt bona tarda. Avui he vingut al camp. Una noia que reconeixem que és molt de ciutat ha vingut avui a l'entorn rural perquè avui celebrem el Dia de la Dona en el món rural. Importantíssim també donar-li visibilitat. I per això he vingut cap aquí, cap a la Riera de Gaià, a conèixer un projecte de l'Associació Mediambiental La Sínia, que és Dones Pageses. I m'acompanya la seva coordinadora, la Georgina Florejax. Bona tarda. Hola, molt bona tarda. Aquest projecte de Dones Pageses, que el que vol fer és donar a conèixer l'agricultura a les dones i que tinguin aquí un espai on poder venir a conrear, a cultivar el que els vingui de gust, no?, una mica. Sí, la veritat és que aquest projecte ja funciona des de fa 3 anys i molt bé. Vull dir que vam començar 16 dones que teníem ganes això de practicar l'agricultura ecològica i respectuosa amb les persones i amb l'entorn. I hi havia gent que tenia ganes també d'incorporar-se. Llavors, el lloc on estàvem es va quedar petit i ara ens han cedit aquest terreny, el Salvador Mercader, que és un senyor d'aquí Torredembarra, i llavors hem acollit a moltes més dones, i per tant és un projecte que ara va creixent. Perquè hi ha dues vessants, no? Per una part està aquesta vessant de l'agricultura, que és que us trobeu amb aquest objectiu de, doncs, fer créixer les plantes, fer créixer les verdures, fer créixer les hortalisses, i per altra banda també està l'aspecte de la creació de la comunitat entre vosaltres, no? Sí, que això també és molt important, no? Perquè fer de pagès o pagès és una feina com a dura, si la fas sola i tens tot el tema de la climatologia, de veure, no?, si venen alguns animals conills o senglars i t'ho fan malbé, i en canvi si ho fas en comunitat és molt més agradable, i a part això ens coneixem d'altres dones d'orígens, d'edats, de professions o de, bueno, molt diversa, que això tot això enriqueix. Això t'anava a preguntar, el perfil de dona, no?, que vol participar d'aquest projecte, perquè pel que tinc entès no és necessàriament alguna cosa dedicada a les dones que es dediquen a temps complet al món rural, sinó dones que tenen altres professions i tenen aquesta inquietud de provar. Sí, la veritat és que m'ha acollit, bueno, això, dones interessades que tenien moltes ganes d'això, de posar-se a treballar la terra amb les seves mans i veure com va creixer les plantes, i per altra banda també de conèixer altres dones i de participar col·lectivament, perquè ara, per exemple, que has entrat aquí, doncs hi ha la feina de posar tots els recs, de començar els horts, i això ho fem entre totes. Per tant, sobretot som dones, això, que tenim ganes de fer vincles també. I tant, ara heu començat, no, doncs, a posar els recs, començareu com a cultivar. Clar, arribarà el punt en què començaran a créixer els tomàquets, les cols, això, cadascú s'ho emporta a casa. Sí, i la veritat que, bueno, com que ja fa 3 anys que funcionem, moltes han valorat de dir, mira, jo no sabia ni fins i tot de quina temporada era cada cosa. Per tant, ara estem fent tota la plantació de coses de tardor i hivern, com les faves, els pèsols, les cols, i un cop creixin, doncs cadascú se les emporta a casa i veu realment el que costa fer-les. També una mica de pedagogia, no?, de ser conscient de la dificultat que comporta aquesta feina, que la donem molt per garantida i moltes vegades no som conscients de què comporta, no?, pues abans de posar-nos el tomàquet o el que sigui al plat i a la boca. Sí, és veritat. I a part, això de que vius el ritme de les estacions, del temps, i això, com que moltes vegades o venen també a l'escola o venen a la teva família, i així també ho transmets als fills, als amics, no?, de dir això, doncs he trigat 4 mesos a que una col creixi i es faci maca i la pugui collir, o aquesta no m'ha crescut perquè ha vingut un conill i se l'ha menjat, o no està plovent i per tant ens queden més petites les coses. I entenc que una part molt important també és una mica gaudir d'aquest procés, no?, i la satisfacció que t'hagueu sentit totes en el moment en què per fi s'ha completat, ha de ser molt xulo. Sí, i a part, clar, és molt sa, perquè és una cosa que fas tu, ho fas d'una manera natural, i això, i ho vas cuidant, i per tant, doncs, és molt més bo, no?, perquè tu estàs menjant coses teves. I també aprofitem per conèixer d'altres varietats, per exemple, aquí, no?, els espigalls, o l'albergínia blanca, que potser algú no la coneixia, doncs, arrel de que algú la planta i comenta l'altre, doncs, vas incorporant verdures noves a la teva dieta, i també receptes, perquè això, al ser d'orígens diversos, doncs, algú para, doncs, mira, jo des de casa meva fem això, o com es conserva. Doncs és molt interessant, sí. És a dir, que cada dona planta el que li ve de gust, no? Ja necessàriament no hem de coincidir totes. Exacte, clar. Això és molt important, fer la planificació, de dir, doncs a casa meva, doncs cada setmana mengem un parell d'enciams, doncs plantes ja esglaonadament per tenir aquests enciams, o és que no ens agraden gens les cols, doncs no cal plantar-ne, no? Vull dir que una miqueta sí, en virtut del que t'agrada, però està obert una miqueta a tastar coses. Llavors fem uns dies també una mica de formació, perquè algú de les persones que venen no mai havien plantat o no en tenien ni idea, no? Llavors de dir, doncs mira, a la tardor convé fer això, això més val fer-ho de llavor, això compra-ho de planter, això cal regar-ho cada cert temps. Per tant, anem aprenent a mesura que anem
practicant, sí. Ara em deies, no, abans fora de càmera, que ara també esteu plantant calçots per després fer una calçotada, o sigui, també busqueu excuses per fer encontres socials, no? I tant, perquè és com això, no?, de que avui és el dia de la dona rural, però la veritat, i volíem fer com una festa i obrir-ho més al poble. El que passa que això ho hem trasllat el dijous 21, que per cert esteu convidades i convidats a venir, dijous 24, perdó, a la tarda, i acabarem amb un berenar. Per tant, anem buscant excuses per si per anar-nos... Sí, perquè al final la manera de, pues, això, de coincidir més, de trobar pues, sempre és al voltant de la taula. Ja, no només dins d'aquest projecte, sinó en general, no? Quina importància té avui, que és el Dia de la Dona en el món rural, de donar a conèixer que aquesta també és una feina per les dones i és un sector on les dones també hi podem participar activament. I tant, perquè, per exemple, amb el tema de la pagesia, tradicionalment les dones teníem el nostre hortet i érem el que fèiem, no?, per casa nostra, i ara, doncs, això, treballem fora moltes o estem cuidant a avis o a fills o el que sigui, i a vegades no tenim temps o no pensem que no tenim temps per altres coses, i sí, en podem trobar, i sobretot això, si és en comunitat, perquè tenim unes vides tan apretades, no?, que, clar, i això de ser de pagès requereix molta, bueno, molt de seguiment, però si som entre vàries ho podem fer, segur. I tant. I si alguna dona té ganes, ja per anar acabant, si alguna dona té ganes de venir aquí també i apuntar-se, de quina manera ho pot fer? Clar, la veritat és que ara horts els tenim complerts, sí, perquè ha respost molta gent i està molt bé. El que passa, per exemple, si esteu interessades a alguna a venir, doncs a natura@riugaià.cat, que és el meu correu, doncs podeu adreçar-vos i ho puc posar en llista d'espera o col·laborar i anar venint a les activitats de formació que anem fent, vull dir, anar-se introduint a poc en el projecte. Doncs ja ho sabeu, avui que hem conegut aquest projecte de dones pageses aquí en aquest camp tan xulo i que d'aquí uns mesos s'omplirà de verdures i d'hortalitzes, d'herbes aromàtiques, no?, també m'has dit, i doncs ho hem conegut a través de la coordinadora d'aquest projecte que forma part de l'Associació Mediambiental Assínia, la Georgina Florex. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Porteu 3 anys, que en siguin molts més, que moltes més dones s'apuntin i que tothom conegui les virtuts de la pagesia i de l'agricultura, no? I tant, moltes gràcies. I amb vosaltres ens veurem a la propera Furgó. Adeu!